Emmeline Pankhurst se la reconeix com una de les grans responsables del vot femení, símbol i líder del moviment sufragista nascut a Anglaterra a principis del segle XX. Tenia l'apassionada creença en que les dones mereixien els mateixos drets que els homes. Va lluitar persistentment durant tota la seva vida per al sufragi femení, l'eliminació de la pobresa i de la ignorància. Per la revista Times, és considerada una de les persones més influenciants del segle XX. Els mètodes que utilitzava per aconseguir aquesta igualtat cada vegada es van fer més violentes i la societat no estava acostumada a que el gènere femení tingués aquest tipus de comportament. El 1889, Emmeline va crear la Women's Franchise League, on va començar a lluitar per al sufragi. Però el seu projecte més important va ser després de quedar-se viuda, juntament amb les seves companyes de la Unió Social i Política. Van causar una revolució en aquella època per les seves tàctiques. Trencaven els reparadors, feien protestes, vagues de fam i més. El 1892, Pankhurst va fundar la Lliga pels Drets de Vot de la Dona. 2 anys més tard, va fundar el dret a vot en les eleccions locals per a dones casades. Emmeline Pankhurst va ser fundadora i secretària general de la Unió Política i Social de les Dones el 1903. Des d'aquesta posició es va enfrontar als membres del Partit Liberal Britànic. L'obstacle per obtenir el sufragi universal de les dones va ser que va quedar arrestada i empresonada 3 vegades entre els anys 1908 i 1909. A partir d'aquesta última data, la Unió Política i Social va radicalitzar el seu missatge i, a partir del 1912, va ser dirigida des de París per Christabel Pankhurst, la filla d'Emmeline. Després de l'esclat de la Primera Guerra Mundial, Christabel Pankhurst va ordenar aturar les reclamacions i el govern, com a resposta, va alliberar tots els presoners, inclosa Emmeline. El sufragi femení o vot femení fa referència al dret de vot de les dones i a la seva participació en la vida política. La historiografia occidental considera que el moment inicial del moviment sufragista contemporani se situa al 1848. S'inicia com un moviment reformista social, econòmic i polític que promulga l'extensió del sufragi a les dones. L'evolució del moviment i l'aparició de nous objectius ha desembocat en l'actual sufragi universal. Els objectius principals que constituïen la base de la lluita del moviment feminista sufragista eren reivindicar el vot femení, aconseguir la igualtat davant la llei. Com tot, cada vegada va anar apareixent més objectius i metes que, més tard, van començar a incloure's en la lluita, com el feminisme. Va incrementar els seus objectius incloent els següents: la incorporació de la dona a la feina durant la Primera Guerra Mundial, dret de vot, la millora de l'educació, la capacitació professional i l'obertura de nous horitzons laborals. A part de les batudes policials a les manifestacions sufragistes i l'empresonament de numeroses activistes com Emmeline Pankhurst, va néixer el moviment antagonista de les sufragistes, l'antisufragisme. L'antisufragisme té les seves arrels en els prejudicis populars i, en particular, en una manera molt arrelada en què les dones són masculines en entrar a la vida política. També diverses dones van estar disposades a morir per la seva ideologia. Destaca una amb el nom d'Emily Davidson. Aquesta dona va néixer a Nigèria el 15 de setembre de 1977. Va rebre el Premi Nobel de la Pau el 2011 i es va convertir en una lluitadora pels drets de les dones en el món àrab. És activista, política i periodista i viu a l'exili des del 2015 perquè va ser amenaçada de mort.
Aquest personatge és activista i escriptora defensora dels drets de les dones. Les seves escriptures demostren tòpics sobre Àfrica i sobre les dones. Explica experiències properes sobre com pot viure qualsevol persona. Ella fa entendre via els seus llibres la igualtat i el respecte entre gèneres. El fet de que avui en dia les dones podem votar és gràcies a totes aquelles dones que van fer una gran contribució per fer-ho possible.